Un dels incidents de cada hivern és l'incendi d'alguna xemeneia, provocat per mala combustió, brutícia acumulada, poc tiratge o la crema de materials com plàstics, teles o líquids inflamables. La majoria d'aquests focs acostumen a donar ensurts i sovint acaben estenent-se per teulades i cobertes, pel que és important seguir les indicacions dels bombers per mantenir en condicions les xemeneies. Després que aquest cap de setmana es declaressin 13 incendis a xemeneies a Catalunya, els bombers han tornat a publicar a les xarxes socials la guia amb els consells bàsics a l'hora d'encendre amb seguretat la llar de foc. Cal assegurar-se que són netes de sutge, que no tingui pèrdues de fum i haver fet una revisió a fons si la llar de foc ha estat sense encendre's una llarga temporada. En aquest sentit, els barrets han de ser antivent i evitar els del tipus eòlic, atès que poden estendre les flames cap a la teulada. També recorden que no es poden cremar plàstics, líquids inflamables, teles, cal tenir el foc viu però sense massa llenya per evitar un mal tiratge i l'estança ha d'estar ventilada per evitar la concentració de gasos tòxics. No s'han d'acostar objectes com mobles, coixins o roba a la llar de foc perquè una guspira pot agafar ràpidament en materials plàstics i altament inflamables. Per això es recomana que tinguin una reixa de seguretat i que al voltant del foc no hi hagi material combustible com papers, fusta, catifes, moqueta o parquet. Es recomana no deixar encès el llar de foc al anar a dormir o al marxar de casa i no deixar infants sols amb el foc encès. I sempre, en cas d'incident, trucar al 112.